Hola. Bona nit. Mentre la gent acaba de passar la cua, no us preocupeu, que no començarem fins que no estiguem tots, però aprofite el moment per saludar. Gràcies a tots per tornar a estar ací al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Gràcies al CCCB, com sempre, per ser tan amables i tan bons veïns amb nosaltres. Avui serem 500 subscriptors ací a la sala, més els que ja ens estan veient pel vídeo. I aquest és el primer dels actes de VilaWeb del 2020 i dels feliços anys 20, esperem que ho siguin. Com sabeu, això ho fem amb una certa regularitat. Ara farem, com cada any, farem a partir del mes de març les assemblees de lectors, que sabeu, l'any passat el vam fer en 21 ciutats de tots els països catalans, enguany potser ho farem en una mica menys, però entre 15 o 20 ciutats, entre març i abril i maig, seran l'escenari de l'assemblea de lectors a la qual esteu convidats. Vos pille prop de casa o vos pille lluny, com vulgueu. A Barcelona en farem una de més gran. Tradicionalment fèiem Perpinyà, Barcelona, València, Palma. Ara hem ampliat a anar a buscar la gent d'allà on és i intentarem enguany també fer-ho de la mateixa manera. Estem camí dels 17.000 subscriptors, que és una xifra brutal. Per nosaltres és extraordinària, emocionant. El vostre compromís amb aquest diari és una cosa que ens emociona profundament i anem a seguir batallant i lluitant cada dia per intentar portar-vos el millor que podem de la nostra feina en el dia a dia, en el diari i també en aquest tipus d'actes que tant agraden perquè permeten a la gent veure de prop personatges de l'actualitat. Avui tenim un acte per nosaltres molt especial perquè ens agradaria molt i de fet ens comprometem a fer-ho el dia que la consellera Ponsatí puga estar lliure aquí, fer un acte amb ella a Sant Andreu de Barcelona i no a Sant Andreu d'Escòcia, que és on està en aquests moments, i per tant el dia que torni ho farem amb molt de gust, però en qualsevol cas és un enorme gust poder parlar avui amb ella. Ella ja està connectada per Skype, ara després la veureu, i intervindrà. L'acte, en principi, el tenim previst de la següent manera. En primer lloc, el nostre cap de redacció, Josep Casulleres, entrevistarà a Mera Anguar, que ja està aquí amb nosaltres, si voleu pujar. Benvingut. Welcome. Thanks for meeting you again. I si poguérem punxar la consellera Ponsatí, aquí la teniu. Des d'Escòcia. Els deia, consellera, que la pròxima la intentarem fer a Sant Andreu de Barcelona i no a Sant Andreu d'Escòcia, quan ja estigueu en llibertat aquí entre nosaltres. Gràcies. Si podem treure la consellera perquè estigui tranquil·la mentre fem l'entrevista amb la Mera Anguar. Després, més o menys, intentarem fer 25 minuts, mitja hora amb ell, 25 minuts, mitja hora després amb la consellera i després tindrem temps per formular algunes preguntes que sí que vos demane, com sempre, que siguin molt directes i molt concretes a un dels dos i pregunta, diguem, no fàcil de respondre, això cadascú ja s'apanyarà, però sí directe. Josep, quan t'ho digues. Bon vespre. Hola, bon vespre a tothom. Començarem aquesta entrevista, aquesta primera part de l'acte, com deia ara en Vicent, és una entrevista amb la Mera Anguar. A la Mera ahir ja vam estar parlant una bona estona, més estona de la que voldríem, perquè la primera entrevista que vam fer se'ns va esborrar i vam haver-la de tornar a repetir, vull dir que tenim molt assumit el seu discurs. Avui a VilaWeb hem publicat l'entrevista amb la Mera Anguar i els que l'hagueu llegit ja ho haureu vist que ell és clar, contundent, rotund, com ens té acostumat. El que passa és que entre la publicació de l'entrevista i ara que som aquí han passat coses importants en relació justament amb el que parlàvem, de la situació política, judicial,
dels presos, dels exiliats, i la més recent i més impactant és la decisió del Tribunal Suprem espanyol de no fer cas de la doctrina del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que va fixar el 19 de desembre passat en relació amb la immunitat dels eurodiputats, en aquest cas de l'eurodiputat Oriol Junqueras. No n'ha fet cas i ha decidit de mantenir empresonat a l'Oriol Junqueras, de no deixar-lo anar a la sessió del dilluns dia 13 a Estrasburg perquè pugui exercir com a tal, com a eurodiputat. No? Per tant, la primera pregunta em sembla que és obligada per l'Amer Anwar és, clar, després d'aquesta decisió, després de veure que el Tribunal Suprem és capaç d'arribar a un extrem com aquest, de no fer cas de del dret de la Unió, ara què? O sigui, què es pot fer davant d'una situació com aquesta des d'un punt de vista judicial, polític? Què és el que ara caldria fer davant d'una situació com la que s'ha generat a partir de la decisió del Suprem? Good evening. The first thing I would say is that the decision of the Supreme Court should come as no surprise. This, after all, is the Supreme Court that ran a politically motivated prosecution of the Catalan prisoners. It was responsible for sentences of between 100 years for what? For freedom of expression, for self-determination, for organizing a referendum. So why would the same Supreme Court recognize the decision of the highest court in Europe? So that should come as no surprise. And I think if anybody has illusions in the Spanish Supreme Court, then it's all it is, it's illusions, because the Spanish Supreme Court, after all, I mean, people ask me in Scotland and say, oh, we talk about the independence of judges. And I say the problem in Spain is not the independence of the judges, the problem in Spain is that the judges are too independent. They control the politicians, they control the institutions, they take decisions as personal insults, they threaten to send the Spanish Armada to Belgium, to Scotland. If they don't listen, there is consequences. So of course, the Spanish Supreme Court was not going to observe the decision of the European Court of Justice. So that leads us to the next question of what happens next. There is, of course, consequences, I would hope, from the European Parliament. Spain cannot continue to act as a rogue state. I said nearly 2 years ago that Catalonia cannot rely upon Europe. And we should still remember this. The European nations have not spoken up. It's a European Court of Justice. And of course, now we have the President of the Parliament has spoken in favor. It's now imperative that those political representatives in the European Parliament start to speak up and that Spain faces the consequences of not obeying the ruling from the highest court in Europe. But in the meantime, there's political consequences here. So the question that needs to be asked, and there has been arguments over the last few days when you spoke to me yesterday, I didn't know there was going to be the decision of the Supreme Court today. But I said to you yesterday, either you accept that Spain has legitimacy, you accept that Spain has the rule of law, you accept that Spain is a democratic nation when it comes to Catalonia, or if you don't accept that, then you say that Spain is a rogue state and that when it comes to Catalonia, Spain does not obey international law. And if it does not obey international law, then the ball is back in the court of Catalonia. Therefore, for the Catalan government, as they have done for the last few years, they hold the keys to the prison. They hold the keys to Les Dones. Technically speaking, and this is obviously a matter of legal strategy for those who represent Junqueras, however, the Catalan government could theoretically release him to allow him to take his seat in Strasbourg. Mr. Junqueras, of course, quite rightly says he wants full freedom. He doesn't want to just go and to come back to prison.
But now we have a different situation. The Supreme Court have said no. Think of the symbolic value of the President Puigdemont and of Vice President Junqueras and of Comín and hopefully of Clara Ponsatí taking their seats in the European Parliament. What humiliation for the Spanish government, what humiliation for the Spanish judiciary, but ultimately the confidence it will give to the independence movement, which seems to have stalled for the last year. And these decisions are probably the most important decisions we've seen taking place in the last 2 years in terms of the European courts. It will put pressure on the European Parliament, it will put pressure on the European governments to intervene and to force Spain's hand, because Spain must understand if you want to be a partner in the European Union, then you have to act like a democratic nation. Therefore, I think that Junts per Catalunya and Esquerra need to stop arguing. The divisions suit Spain. The delay suits Spain. Spain has been doing this for 300 years. So adding on another year or 2 years is no big deal to them. Sanchez is weak. And I think that the Catalans and both parties need to exploit that weakness. At the moment, it looks like Spain is exploiting the weakness of the Catalans. Bé, has dit moltes coses i una d'aquestes coses que comentaves és la de la imatge simbòlica. Quina imatge més potent seria la de el president Puigdemont, el vicepresident Junqueras i Toni Comín entrant al Parlament Europeu? Això el Tribunal Suprem ha dit que no ho pensa permetre. Per tant, perquè aquesta imatge fos possible, això dependria, ara és en les mans del govern de la Generalitat, que és, com tu deies, qui té les claus de la presó. La qüestió és que vulguin, no? És a dir, tu pots dir, jo estic disposat a obrir la presó per Oriol Junqueras perquè pugui exercir els seus drets com a eurodiputat d'acord amb la doctrina del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, però falta que el mateix partit i el mateix president Junqueras i el mateix govern realment ho vulguin, això. Aquí potser és on hi ha un dels problemes, no? Well, yes, that is the problem, because there's no point in opening the gates of a prison if the prisoner doesn't want to come out. But the situation has now changed. I have sympathy with the legal strategy. It's a matter for their lawyers to decide what they want to do. I understand the strategy. I understand that you don't want to go for one day and to come back to prison. The right thing for Spain to do is to say that Mr. Junqueras is a free man, he has immunity, we obey the rule of law, and he must be released immediately. However, we also have to face political reality and realize that you are not dealing with a normal, rational, democratic nation or institutions, the judiciary, the politicians. Well, let's forget the politicians in Spain because they're ruled by the judiciary, right? But they are not dealing with this normally. So you have to deal with what you're presented. And what was presented today by the Supreme Court was another slap in the face of the Catalan people. And if that has happened, then you have to change how you approach it. And you have to accept the reality then, if the Supreme Court keeps saying no, and they drag it on for 6 months, and a year, and 2 years, who benefits? Spain benefits. Catalonia's independence movement becomes divided. Esquerra and Junts per Catalunya end up fighting with each other. It becomes about who controls the Catalan Parliament. And everybody forgets, how did we get to political prisoners? Remember the referendum. You know, these sacrifices, and I always say this, I said this at the Diada, two Diadas ago,
that when you have the history of this country being 9 out of 11 Catalan presidents have been jailed, exiled, or executed, I said you have two options. One is to repeat the same mistakes. The second is to change the course of history. We are now in a position where you have 10 out of 12 Catalan presidents jailed, exiled, executed, or disqualified. The question becomes, how long do you carry on doing the same thing? Because if you carry on doing the same thing, you repeat the same mistakes, and Spain can predict. We are in an unusual situation. Sanchez called an election to show he was a tough guy. He couldn't get through his budget. He's still in a position that he could have pressure placed upon him to get his budget through. He still does not have a budget. And he requires support. And the issue then becomes, does Catalonia give him support? Because when people have said to me in the last few days, I've had many discussions. I've had discussions with people from Esquerra. I've had discussions with people from Junts per Catalonia. And met with people here, and people have talked about, some people have said to me, Sanchez is a better option than the PP, okay? To me, Sanchez is a wolf in sheep's clothing, because at least with the PP, you know what you're dealing with, whereas Sanchez is the Mr. Nice Guy, puts a suit on, the tie, I wanted to discuss, we want political solution, not judicial solution. 2 years on, there's still judicial solutions. Judicial solutions, penal solutions will never, ever work when it comes to Catalonia. He has not delivered one element of negotiation. And as I said 2 years ago, that when you have a gangster that takes your family hostage, holds them hostage, puts a gun next to their head, keeps them in prison or keeps them in the house guarded for a year, and then comes to the father or the mother of the household and says, listen, sit down. Your children and your family are still hostage, but let's have a cup of tea. Let's have talks. That's not negotiation. That's gangsterism. And Sanchez is still doing the same. Ara parlaves justament de Pedro Sánchez. Clar, aquí hi ha una qüestió que em sembla que deu ser important d'enfocar, de saber enfocar de cara a un període que s'obre de negociació entre governs, que és la responsabilitat de Pedro Sánchez i del PSOE en la decisió que avui ha pres el Tribunal Suprem. És a dir, s'està presentant la decisió del Suprem i les decisions que està prenent la justícia espanyola com unes decisions que pren una justícia molt marcadament de dretes, molt alineada amb la dreta espanyola. Tu deies que és una justícia massa independent, potser. Però el fet és que aquestes decisions que s'estan prenent no tindrien sentit sense la complicitat d'un poder polític. Hi ha separació de poders, d'acord, però hi ha un poder polític que ha mogut unes aigües que han portat cap a uns altres moviments que han estat els de la justícia espanyola i avui n'hem vist l'últim cas. Per tant, aquí quines són les responsabilitats? No és que hem d'exigir també responsabilitats a Pedro Sánchez per les decisions que està prenent el Tribunal Suprem? Absolutely. And I believe that both the main political parties in Catalonia should demand from Sánchez. Sánchez should be exposed. When people say sit and talk, I say sit and talk with what? At the moment, Sánchez should have demands placed upon him. If he says he is a Democrat, if he says he is not right-wing, if he says he wants to negotiate, if he says he wants to speak to the president of Catalonia, if he has sympathy with the fact that there should have been a political rather than a judicial solution, then he needs to deliver. And at the moment, he is not delivering. And I believe that unity between both the parties needs to take place. There needs to be no division. The division is suiting Sanchez, is suiting the Vox, is suiting the judiciary. And when you say separation of powers, as far as we are concerned in Scotland, and I know from my colleagues in Belgium and in Germany when we have prepared cases and at the moment in preparing the case for Clara Ponsatí, we do not accept there is a separation of powers.
Because we very much see these as politically motivated prosecutions, and the decision that they've taken today, the Supreme Court, is politically motivated. And you have to go to the root of how do they take that decision. Well, if you have the same judges coming from the same court, sitting on the same boards, connected to the same people, or professors, or you know, on think tanks who are connected back through generations of their fathers who happen to be linked somehow in some way by Franco, then you see what exists behind the facade of democracy in Spain. And each and every time Catalonia has tried to do the right thing, to be reasonable, to sit and talk, what has Spain done? It's there. It's there written in history. It's written in blood. It's written in blood. 300 years of constant that. And now you have the decision of the European Court of Justice on your side. And I believe that President Sanchez must not be given the room to maneuver. He must have pressure placed upon him to understand that you need to move fast. Catalonia no longer have time on its side. It's been long enough. How many more days, how many more weeks, how many more months, how many more years must the Catalan political prisoners remain in prison? And the bottom line here is, I represent Clara Ponsatí. I do not think, I mean, while Scotland is a beautiful country, we don't have much sunshine, but I mean, at the end of the day, I believe my client should be able to breathe the air of Catalonia, she'd be able to walk the streets, she should be able to free to come back, and ultimately I believe that she will do. But also, if it's as an MEP that she has immunity, how bizarre will it be? How ironic will it be if Clara is able to walk the streets of Europe, but not to be able to walk the streets of Catalonia? That is fundamentally wrong. Spain is acting like a rogue state. It's acting like a political dictatorship. It's reverting back to its roots of Francoism, and that must be exposed. And Europe, sadly, has been complicit in its silence, and now is the time for Europe to wake up, but also for Sanchez to realize he must pay the price if he does not stand up and fight. Everybody asks Catalans to sit and talk. Sanchez needs to stand up and fight. For what? If he is a true socialist, then what is he doing about it? Parlaves de la situació de la Clara Ponsatí, que a partir del mes que ve s'obre una situació nova en què ja podria ser eurodiputada. Però també una de les coses que em comentaves ahir quan fèiem l'entrevista és la decisió que prengui el Tribunal Suprem sobre Oriol Junqueras en relació a si el deixa anar a Estrasburg o no, si el deixa exercir d'eurodiputat o no, clar, condicionarà la capacitat, la llibertat de moviments que pugui tenir la consellera Ponsatí un cop sigui eurodiputada. Com afecta aquesta situació tant amb la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea com amb aquesta decisió del Tribunal Suprem espanyol a el que pugui fer i el que no pugui fer la consellera Ponsatí a partir del mes que ve, un cop el Regne Unit hagi efectuat el Brexit i s'hagin redistribuït els escons, els llocs al Parlament Europeu en els altres estats membres i a ella li pertoqui un, no? Com li pot afectar? When people often ask me in Scotland what's going to happen in Catalonia, and I say, or I ask when I come to Barcelona, what's going to happen in Catalonia, people say, we don't know. Now, in the UK for a long time, people say, what's going to happen after Brexit? And the answer is, we don't know. However, we do know that on the 31st of January, that the United Kingdom, sadly, will leave Europe. That creates a situation, of course, that Clara Ponsatí, I would hope on the 1st of February, becomes a member of the European Parliament. That should mean legally that the European Parliament accepts that she has immunity. However, I suspect that the Supreme Court and that the Spanish will say they do not accept that. And then it means the position of that she has immunity. I would hope she takes a seat at Strasbourg. She is free to travel without hindrance. And then we have to consider what happens with the extradition case. We go back to court on the 23rd of January. One of the arguments, that's a preliminary hearing. We are preparing for a full hearing in April, probably in May. But one of the arguments we will make before the judge in January will be to highlight that Clara's situation could change.
as of February. And then it becomes a decision for the UK authorities or for the Scottish authorities primarily to decide what happens with the warrant. We will obviously argue that the warrant should be cancelled. The Belgian authorities have cancelled the warrant, have quashed the warrant. That technically is what should happen. But then we're still dealing with a bizarre situation that Spain is just blindfolding itself and closing its ears and shouting and screaming, but actually doing nothing to observe the rule of law. So I think we will work our way for the European courts again to try and challenge what's happening, and then ultimately we'll be back to Spain to decide how do they choose to deal with it. But you have a difficult situation. You have judges who don't care what anybody else says. You have judges who decide what happens. So they won't listen to the politicians, they won't listen to their leadership, but that's why somebody like Pedro Sanchez needs to have the courage to stand up and say this. He hasn't even said anything symbolic. During his election campaign, he said he would bring back Article 155. You know, during his election campaign, he said he would bring in laws to ban on social media, dealing with independence. During his election campaign, half of his attacks were on the Catalan people and the independence movement, and he wanted to outlaw, you know, seeking a referendum on independence, etc. Of course, now he's speaking nicely because he needs votes, but he never said even anything symbolic. So I think that on one level, these are questions that we don't have all the answers to yet, because we will have to see how the European Parliament acts. The pressure will be on the European Parliament to accept the legitimacy, which already it has done. And that's why I say that come February, I would like, as would many people, and I think I can imagine the celebrations throughout Catalonia, whichever party you support, if four of your MEPs are sitting in Strasbourg, recognized by Europe. That is a huge victory for the independence movement. It's a huge victory for the likes of the battles fought by Puigdemont, by Junqueras, and by the exiles, by Clara Ponsatí and by Comín and by others who have, you know, fought with dignity, with respect, who have struggled. And it's not an easy thing. Sometimes people watch people on TV and they watch them, you know, giving speeches, and they forget the word exile, what it actually means. You're separated from your family. You're not free to travel to your homeland. When you close the door, you wonder if the day comes that you take your last breath, where will it be? To be denied the opportunity to go home is the worst thing that anybody can do to anyone. And that exile, that word political exile, was supposed to have ended in the 1940s after the Second World War. That's why we had the European arrest warrant created. It was also to stop governments politically persecuting politicians and trying to have them grabbed and taken back to their countries. And nobody thought that one day a European country would try to abuse an arrest warrant to bring back politicians. For doing what? What's Clara's crime? What's Puigdemont's crime? What's everybody else's crime? Self-determination? Referendum? You know, at the end of the day, we have a maniac also in charge of our government now, Boris Johnson. You know, tomorrow, if Nicola Sturgeon says, I am calling a referendum, and Boris Johnson has said, no, you can't have a referendum, and tomorrow Nicola calls a referendum, and Boris sends 15,000 London police officers to beat, to abuse, to attack the voters, and half the Scottish government are in exile, and half of them are in prison, people would say, if I said that's what's going to happen, people would say I'm insane. This is what's happening in Spain and in Catalonia. Amir, abans de que passem a parlar amb la consellera Ponsatí, una pregunta encara, que a veure si me la pots fer respondre concreta i precisa en la mesura en què això sigui possible. Abans del començament de la conversa deies hi haurà conseqüències judicials i conseqüències polítiques sobre el que ha decidit el Tribunal Suprem en relació amb l'eurodiputat Junqueras. De les conseqüències polítiques n'hem estat parlant, però les conseqüències judicials per a l'estat espanyol, quines poden ser? Dius, l'estat espanyol haurà d'entomar les conseqüències judicials d'una acció com aquesta. Quines poden ser?
Well, the ultimate could be a suspension. I don't think the European Parliament would go as far as suspension. Then it becomes the question of withdrawal of benefits that you receive from the European Parliament. There's a question of fines. I think the fine is neither here or there. They don't care. I mean, these politicians, Spanish politicians, as far as I understand it, a lot of them fill their own pockets anyway, and there's lots of scandals and investigations going on, so that will make no difference to them. I think the issue will be what legal consequences, the withdrawal of benefits, sanctions that are imposed by the European Parliament on Spain, because they must do so. You know, they have imposed sanctions in the past. You know, the situation that arises, for instance, with Poland at the moment, where I believe the European Union is looking at the way they select their judges, the question of the legal system, all of that must open up the door for Spain to be considered and acted upon as a rogue state and say, this is no longer acceptable. And we have had actions taken in the past, and Europe must now act, because there's no point in having your highest court in the land abused and have the law broken, and to have our judges threatened by the Spanish. You know, face consequences unless you hand over Clara, face consequences unless you hand over Comín or Puigdemont. I mean, what is this? This is thuggery. This is bullying. This is school playground bullies. But I know this, for growing up as a child, that if a bully slaps you once, and then twice, and then three times, and he slaps all the kids in the class, if all the kids in the class get together, the bully can't win. And Spain is a bully. It's a rogue state. It has to be stopped. It has to be exposed. And the consequences, I'm not a member of the European Parliament. I'm not the president of the European Parliament. But I really think now that is the time for them to decide what. And I suspect the Spanish are probably getting worried. They should be getting worried about what will happen as a result of not bringing this law. Because the Spanish politicians should be worrying, because they're too concentrated on Spain. It's almost as though they don't care what happens in the outside world. It's just about them, that they're the best, they can ignore, they have the best legal system, they can do what they want to their people, you know, as Franco did in his days. But if they're part of Europe now, they have to listen. Consellera Ponsatí, a veure si la podem veure per aquí. Ben tornada. Què tal? A veure si la podem sentir. Hola, bon vespre. Hola, bona nit. Sí. Sí, em sentiu bé. Sí, una mica fluixet, però a veure si ara podem apujar el volum una mica. Consellera, abans de parlar de la seva situació, d'això, aquesta última part de la conversa que teníem amb l'Amer Anwar sobre la Clara Ponsatí com a eurodiputada, quan serà, quines conseqüències pot tenir tot plegat. Abans de tot, voldríem saber la decisió del Tribunal Suprem sobre l'Oriol Junqueras de mantenir-lo empresonat. No sé si l'hi haurà agafat per sorpresa, però en tot cas, què pensa que pot passar, quines conseqüències pot tenir això ara? A veure, no m'ha agafat sorpresa. Però jo sempre estic disposada que em sorprenguin, i aquest dematí també ho estava, i desgraciadament no hi ha hagut sorpresa. Quines conseqüències tenir això? Home, és evident que en té, i de molt importants. S'ha fet, diguem-ne, oficial, de forma explícita, fora de les fronteres de l'estat espanyol, que el sistema judicial espanyol no està subjecte a l'estat de dret. I això ho sabíem, ho sabem des de fa més de 2 anys, els que coneixem en detall, els que el patim, però de fora costava d'entendre, costava de veure, i ara és flagrant. Tinc una mica de problema de so, perdoneu, no sé si em sentiu bé vosaltres, em sento molt. Sí, l'anem sentint més o menys, el que passa que tampoc va massa coordinat amb la imatge, però endavant, vull dir, som-hi. Vaig a posar-me això, a veure si això millora.
Aleshores, per tant, les conseqüències que això pugui tenir, home, bàsicament és aquesta la conseqüència. Evidentment, efectivament, té conseqüències polítiques i evidentment que tindrà conseqüències jurídiques. Si el Tribunal Suprem espanyol es rebel·la contra el Tribunal Europeu de Justícia, doncs això té conseqüències. El Tribunal Europeu de Justícia no pot fer veure que no ho veu. El Parlament Europeu no pot fer veure que no ho veu. Els lideratges polítics europeus no poden fer veure que no ho veuen. I, per tant, això té conseqüències, però en gran mesura també la capacitat que tinguem de que aquestes conseqüències siguin beneficioses i siguin beneficioses en un període de temps immediat, dependrà també de l'actitud que prengui el lideratge polític català davant d'aquesta situació. Mm. Per tant, diguem-ne, ara mateix hi ha responsabilitats ben partides de com reaccionar davant d'això i jo no estic en condicions de posar-li deures a ningú, però em sembla que hi ha molta gent que té deures. Sí, ara mirarem de parlar d'aquests deures, eh? Però ja que parlava de conseqüències, quines conseqüències tindrà per vostè? El mes que ve pot ser que ja sigui eurodiputada. O no serà tan automàtic, això? A veure, d'acord amb els, diguem-ne, amb els acords de finalització de la pertanyença del Regne Unit a la Unió Europea, en el moment en què els eurodiputats britànics deixin el Parlament Europeu, immediatament els seus substituts que s'han redistribuït en diferents països passen a ser membres del Parlament Europeu. I d'acord amb els resultats de les eleccions, jo sóc un d'aquests futurs membres del Parlament Europeu. Per tant, malgrat que desconec, i no sé si algú ho coneix, jo potser he estat investigant i no he tingut resposta, per tant, crec que de moment és incert, diguem-ne, els detalls administratius i de calendari, entre altres coses, perquè el tractat de withdrawal del Regne Unit respecte a la Unió Europea encara no ha estat confirmat. Tant primer s'ha de confirmar aquest tractat. La intenció del govern Johnson, que té una gran majoria al Parlament britànic, és que sigui el 31 de gener, i per tant és difícil pensar que això no serà així, però això també s'ha de votar al Parlament Europeu. Crec que està més o menys establert el dia que això passarà, a finals de gener. Per tant, efectivament, jo crec que és bastant inescapable que jo seré membre del Parlament Europeu a primers de febrer. Com m'afecta a mi la decisió sobre el Tribunal Suprem sobre Oriol Junqueras? Home, m'afecta en la mesura que afecta a tots els represaliats. No crec que tingui unes conseqüències immediates en temes de la meva incorporació al Parlament Europeu, perquè està clar, amb l'acord de la decisió de la Cort Europea de Justícia, que sobre això ja no hi ha discussió per part de les autoritats europees i l'actitud i les decisions de la presidència del Parlament Europeu en aquest sentit han estat contundents. Per tant, en aquest sentit, això no afecta. Però és evident que demostra que el Tribunal Suprem no està disposat a reconsiderar la seva posició i que, per tant, difícilment reconeixeran la nostra immunitat i retiraran les ordres de detenció que hi ha sobre nosaltres. De moment hi ha ordres de detenció sobre el president Puigdemont i sobre el conseller Comín, que ja tenen immunitat i que ja s'haurien d'haver retirat i no s'han retirat. I, per tant, anticipo que la possible retirada d'una ordre de detenció contra mi basada en l'argument que tindria immunitat al mes de febrer, no crec que tampoc el Tribunal Suprem, mentre mantingui el poder que manté ara mateix Espanya, tingui una actitud diferent que la que ha tingut amb el president Puigdemont i amb el conseller Comín. Però és evident que els advocats estan actuant contra d'això, és evident que el Tribunal Constitucional espanyol s'haurà de pronunciar i que això tindrà conseqüències jurídiques que són lentes i esperem que també en tingui de polítiques. O sigui que
com a eurodiputada, tenint immunitat, malgrat tenir la immunitat com a eurodiputada, no seria recomanable perquè seria perillós tornar a Catalunya, per això mateix que ara deia, no? Perquè el Suprem manté una posició jurídica que és invariable. Mentre hi hagi una ordre de detenció i les forces de l'ordre obeeixin al Tribunal Suprem, crec que no és prudent, no? Mm-hmm. Lògicament. I això com teniu pensat com ho faríeu un cop sigueu eurodiputada, de compaginar-ho amb la universitat, si us traslladareu a Brussel·les? Aquests detalls els estic començant a considerar, perquè fins ara la veritat és que fins que no es va fer una realitat la combinació del Brexit confirmadíssim després de les eleccions i pocs dies després la decisió del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, jo la veritat és que m'havia fet la idea de que jo passaria els meus pròxims anys fent de professora a la Universitat de Sant Andreu del Nord. Això va canviar just abans de Nadal i ara s'han acabat les vacances de Nadal i ara jo he pogut tornar a la universitat i estic començant a discutir la meva situació. Però vaja, en tot cas, no crec que sigui compatible ser professora amb totes les seves exigències i al mateix temps ser diputada al Parlament Europeu. O sigui que hauré de trobar alguna solució en aquest sentit. Però ara mateix no puc avançar, diguem, d'aquests detalls administratius. I al Parlament Europeu s'hi podrà anar a fer feina? El conseller Comín, el president Puigdemont i vostè mateixa, com s'hauria d'enfocar la feina que podeu fer com a eurodiputats i amb les condicions amb què heu arribat a ser reconeguts com a eurodiputats i la situació de repressió de l'estat espanyol envers l'independentisme a Catalunya, quina feina, com enfoqueu la feina que es podria fer a Brussel·les un cop tingueu l'escó allà? Bé, és el principal altaveu que es pot tenir en la política europea i, diguem-ne, jo crec que tant el president Puigdemont com el conseller Comín ja s'hi estan posant i la meva intenció és, diguem-ne, reforçar aquesta tasca, que és una tasca de, no només d'actuació dintre del marc del Parlament, sinó també doncs, de fer servir la posició en el Parlament Europeu com una eina per arribar i comunicar la causa catalana a tota Europa i a tot el món. Ateses les circumstàncies en les que sembla que hi arribarem, que serà tenint un company empresonat. Tenim molts altres companys empresonats, no és només el cas del vicepresident Junqueras, però és evident que en el cas del vicepresident Junqueras és especialment flagrant i crec que una de les nostres principals, diguem-ne, missions o deures és fer d'altaveu de la causa de la llibertat dels presos, però sobretot també jo crec que la nostra principal missió és aixecar el debat sobre l'autodeterminació dintre de la Unió Europea. El poble català és ara mateix el principal subjecte polític que reclama l'autodeterminació dintre de la Unió. L'autodeterminació dintre de l'establishment de la política espanyola és una causa que sempre s'ha mirat com una cosa que passava a l'Àfrica o en llocs molt llunyans i sempre hi havia molta disposició a donar-li suport perquè és una cosa llunyana. Ara mateix és una cosa que està passant a dintre de casa i la nostra feina serà fer aquests arguments i defensar aquesta causa, lluitar les causes jurídiques que s'hagin de lluitar. Al final, els catalans som europeus i com a tals tenim drets. Si els tribunals espanyols són incapaços de defensar els nostres drets, haurem de fer-los defensar per tribunals superiors. I si els tribunals espanyols estan en rebel·lia davant dels tribunals superiors, doncs Espanya està violant els seus compromisos que va signar l'any 85 quan va accedir a la Unió Europea. Això, o sigui, ser un membre de la Unió suposa uns compromisos i Espanya ara mateix, avui,
està violant aquests compromisos i crec que la nostra feina al Parlament Europeu, sobretot, estarà enfocada aquí. Ara bé, jo crec que entre ara i el mes de febrer no hauríem de donar per fet que l'Oriol Junqueras no ha de sortir de la presó de Lledoners i que l'Oriol Junqueras no ha d'anar a Brussel·les. Jo crec que hi ha d'anar i ara no vull entrar a especificar com ni donar detalls sobre com jo crec que això es podria fer o com s'hauria de fer, però crec que és l'obligació del lideratge polític català i això inclou els partits polítics, inclou el Parlament, inclou el govern, inclou a molta gent, però crec que és l'obligació de tots els que creiem en la independència de Catalunya i que creiem en la llibertat i els drets humans de prendre mesures perquè això s'acabi i s'acabi com més aviat millor. Oh, però diu que no hi vol entrar amb això, però... No vull entrar a nivell detallat. Però... perquè entenc que és una cosa que però no, que però no hi ha gaire més opció, no hi ha massa opcions, perquè Oriol, o sigui, no hi ha gaire possibilitats o diverses perquè l'Oriol Junqueras pugui ser al Parlament Europeu, si no és que s'obri la presó, si no és que qui té la gestió de les presons prengui aquesta però decisió. Bueno, però per obres s'ha de l'argument i la justificació mitjançant la qual s'obre i la logística i el nivell de suport polític o popular que una acció així es pugui tenir no és una cosa que jo pugui improvisar avui aquí i evidentment afecta de forma molt important a les persones directament implicades i al seu partit polític. Per tant, jo puc tenir opinions, però crec que al final és la seva decisió prendre el lideratge sobre aquest tema. Però tenint en compte les respostes que hi ha hagut o les declaracions polítiques dels responsables del partit de l'Oriol Junqueras o els dels responsables del govern, veu que sigui plausible que s'arribi a una situació com aquesta? Haurien de canviar gaire les coses? Potser sí. A veure, jo crec que al final les coses acaben fent-se evidents. I un pot viure de les il·lusions i de les esperances de que a l'altra banda hi hagi moviments, doncs s'hi pot viure un temps. Jo sempre he sigut molt escèptica, crec que sense una mobilització molt contundent no hi haurà cap mena de moviment per part de les autoritats espanyoles o de l'establishment espanyol, però en tot cas entenc que potser hi ha altres sectors polítics que tenen més esperances i també hem de tenir una mica de comprensió sobre com gestionen i adapten les seves expectatives a la realitat. Mm-hmm. En una entrevista de no fa gaire temps, em sembla que era de l'octubre passat, poc després de la sentència del Suprem que li feia l'Andreu Bernils, deia, em preocupa que no aprofitem la força que tenim. I érem en plenes protestes al carrer en contra d'aquella sentència. Passats aquests mesos, pensa que hem desaprofitat la força que tenim? Sí. Sí, i aquí no és... A veure, m'agradaria dir-ho d'una forma que no es malinterpretés, però crec que algunes eines de mobilització que semblaven potents s'han convertit en un forat negre. I ara mateix realment estem bastant desarmats. Però que estiguem desarmats, ho dic en el sentit, diguem-ne, organitzatiu o de discurs. Però jo crec que som molt forts. No de potencial. No de potencial, exacte. S'han fet algunes operacions que... Ara mateix, jo no puc, només puc jutjar el que es veu, perquè no tinc més informació que la que es veu, però hi havia d'haver unes onades i uns mars que ho havien d'invadir tot democràticament. Sembla ser que no hi són i aleshores potser ens hi hem de tornar a posar. Si això s'ha de reiniciar i potser s'ha de fer d'una forma diferent. I potser no...
potser no hem de ser tan confiats. Els catalans tenim una tendència, som molt bona gent, i llavors bueno, ens hem fiat, hi ha hagut una gran confiança, una iniciativa que potser es revifa i estaré molt contenta de poder-me empassar les meves paraules, eh? Però no sé què se n'ha fet. I jo crec que això és imprescindible, sense això no farem res. En comptes d'aquestes onades, ara hi ha taules de negociació. Encara no, hi ha promeses de taules. Què en pensa d'aquestes taules? Hi hem de confiar en aquestes taules de negociació? I confia vostè? A veure, quan un negocia, el que negocia són els continguts. Quan aconseguir que l'altra part et digui que d'acord, que potser que li sembla bé, que potser sí que hi ha un problema i que potser que ja seurem i que ja en parlarem, i això ho interpretes com una victòria o com que has aconseguit alguna cosa, bueno, jo, a mi això em supera. Jo no ho entenc. Ja ho he dit més d'una vegada. El problema està en que s'ha pagat per avançat. Abans d'ahir, no? El dilluns, dimarts, es va signar el taló confiant que després el senyor Sánchez farà els serveis que ha promès. Amb quines bases s'ha signat aquest taló? Doncs, com no sigui que hi ha alguna part d'aquest acord que no s'ha fet pública, ja ho desconec. Confio que hi hagi una part que no és pública, perquè si tot el que s'ha signat és per el que hem vist, no, jo no tinc esperances. Aleshores, quina seria la manera de sortir d'aquesta situació com d'atzucac? Ja sé que de fórmules màgiques no en tenim, no? Però si pel que vostè diu no s'està encarant bé aquestes taules de negociació, si les onades ja no van, i si hi ha potencial però li falta lideratge, com es podria reconduir la situació? Doncs la veritat és que jo ara mateix no tinc la resposta. Si m'atrevís ara a respondre aquesta pregunta, voldria dir que ja podem anar per feina. No ho sé. Però no ho sé, o sigui, és un problema de lideratges. A veure, jo crec que és una combinació d'un problema de lideratges i un problema de que potser necessitàvem, diguem-ne, constatar que hem exhaurit diguem-ne la fase post referèndum i 155, i jo crec que estem que en aquest sentit probablement estem tocant fons i que haurem de reconstruir moltes coses, i això inclou doncs les organitzacions polítiques, els moviments socials, etc. Però honestament i amb tota la modèstia, jo estic perduda aquí dalt a Sant Andreu. Tinc un nivell de contacte que és amb el dia a dia i la realitat que és totalment virtual. És molt intens, però és virtual, i per tant no em veig amb cor de donar-vos més consells que el de constatar que tenim un problema. Però que per altra part tenim un immens potencial, perquè si la situació jurídica a la que hem arribat avui, la que hem estat totes les victòries que hem tingut des de finals de desembre, i el d'avui és, jo no ho tractaria de derrota, jo crec que és, bueno, és una dada, no? Però la situació a la que hem arribat, si el món la veiés amb un Pedro Sánchez buscant la investidura,
jo estaria immensament optimista. Com que l'estem, el món l'està veient amb un Pedro Sánchez, que els catalans, o una, diguem-ne, el món no matisa gaire, els catalans acaben d'investir Pedro Sánchez. Això és el que diu la premsa internacional. Aleshores, clar, és més delicat. I, per tant, hem de veure, hem d'esperar o que Pedro Sánchez ens sorprengui, cosa que, en fi, estaria encantada que passés, en positiu, o que simplement, diguem-ne, en les setmanes es vegi on som i que seguim allà on estàvem. No? El problema serà que entremig haurem pagat aquest xec que vam signar, el que van signar, però vaja, que el van signar per tots nosaltres l'altre dia, no? I els fons que portava aquest xec ja estan al banc, a la banca de l'altra part. Mm. Jo li deia això dels lideratges també perquè potser més aviat que no pas tard el president Torra el podrien inhabilitar. No sé a partir de qui, d'aquesta situació d'inhabilitació del president, el que tocaria seria aprofitar per fer unes noves eleccions i clarificar lideratges, estratègies i que la gent decideixi i que posem el comptador a zero en aquest sentit. O s'hauria de fer una altra cosa, intentar allargar la situació actual però reconduir-la. I ja ho sé que el de donar consells no li agrada gaire, però la seva opinió ens l'escoltem molt i aquí tenim molta gent escoltant-la. Justament per això haig de ser molt prudent. Jo veig avantatges i inconvenients a totes dues posicions. Diguem-ne, des del punt de vista pragmàtic, en la situació en la que estem ara, comprenc els que demanen que ens esperem abans de tornar a fer eleccions al Parlament de Catalunya. Però, per altra part, veig que el Parlament de Catalunya ha quedat buidat de mandat polític. No? I quant temps podem estar en un Parlament que no té mandat polític? Al cap i a la fi, si és veritat que hi ha molts catalans que s'estimen més rendir-se, o, perdoneu per dir-ho així una mica amb poca finura, ho veuríem en unes eleccions. I si fos així, els irredems que no volem fer-ho, doncs, si més no, hauríem d'entendre que estem en minoria. I, per tant, diguem-ne, les estratègies polítiques s'aclaririen en aquest sentit. I si no és veritat, aleshores tindríem força per moure'ns d'una manera més aclarida per un altre embat. Ara mateix és veritat que no està clar quines posicions i quins tons i quines músiques tenen suports, perquè a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya els missatges que es van donar no tenen res a veure amb els que s'estan donant ara. Què fem? Donem ara pas a la gent que pregunti, no? No sé com tenim lo del micro. Aquí n'hi ha un. Intentem preguntes curtes, concretes i dient aquí. Aquí n'hi ha un braç i dos. Sí, mira, ja n'hi ha un primer, comença per aquí. Un, dos, tres. Si podeu dir aquí i fer-la curta. Buenas tardes. Me llamo Emilia Miranda y mi pregunta era... si no creemos demasiado que nuestro enemigo está en España y en cambio no nos damos cuenta que realmente nuestro enemigo está entre nosotros. ¿Y aquí vols que te conteste? Es igual. Amer, potser? Amer, que és més neutral en aquesta qüestió. I said to yourself yesterday that if you go back to a few hundred years ago, and this is something I read of Malcolm X many, many years ago, and he talked about the slave masters. And when the slaves would go to the slave masters and say, I want freedom, the slave master would get out the whip, would get out the stick, would get out worse, would kill them, would torture them, would beat them back into submission. And they would do this for hundreds of years. And eventually the slave masters realized we need to get more work out of them. We need to show the world that we are decent people. We are, you know, good human beings. We believe in God.
And therefore they would then say, dress them right, give them food, allow them good working hours, and they say, look, aren't we good to you? But then there would still be those slaves who would say, we want our freedom. And then what would Malcolm X said was that when those slaves who wanted their freedom set fire to their master's house and ran away and said, we're free, and would stand and fight, there would be those slaves who would be left in the house and saying, this is my master's house. We need to put the fire out. Because they had become so institutionalized, so involved with the system, received so many benefits from the system, had become so used to being demoralized and sad and thinking we cannot win, and always speaking about the defeats of the past rather than looking to the future. And it would be always be left to those who ran outside, who stood and fought. Now, I think for me, when I look at what's happened and I look at the 1st of October, what surprised me out of the referendum, out of everything, was I thought that in this country, those who would be most scared were the oldest members of the community, because they had suffered at the hands of Franco, they had been tortured, they had had family members murdered, they did not know where family members had been buried, they had been interrogated, they had been humiliated, they had had their language, their culture crushed. And I thought those people, when the Spanish sent in their riot police, would be the ones to say no. But they were at the front of the demonstrations. They were the ones who walked in their 80s and their 90s to the polling stations and said, we will vote. And if those people are not scared, then never the young, they're already on the streets. The middle-aged, I'm middle-aged, political leaders, the leadership, the political class needs to wake up and realize that if they carry on like this, then ordinary people will eventually become fed up and say that they are also the enemy, and already the divisions are starting to break. And that is, for me, I would say, is that they need to watch how they present themselves. Because if you're so used to, as Clara said, about the negotiating tables, then you forget what is going on around you. And the key to this whole question is power of the people. Power of the people. And they need to stop looking to Spain so much and remember that behind them, they have millions of Catalans who at the raising of a finger will go out on the streets, and it's time to use that power. Per la consellera Clara Ponsatí. Soc Francesc Fortian. Una pregunta. No veu possible que a través de l'ANC es pogués articular un partit polític realment catalanista sense les, diguem, amb els problemes que hem tingut actualment amb l'eix aquest dreta-esquerra catalana que ens ha fet perdre tant temps? Gràcies. L'entès la pregunta? La consellera Ponsatí? Sí. Sí. Si, bàsicament ha dit si no creu sí. que al voltant de l'ANC es podria articular una força política que no tinga els problemes que té, que ha creat ara la discussió dreta-esquerra. No. Jo crec que desgraciadament el debat polític català té les característiques que sé que té, i malgrat que jo crec que podem superar l'atzucac en el que estem, no crec que sigui viable pensar que, que la manera de superar-lo sigui constituir un partit polític independentista que fusionés de l'independentisme, perquè bàsicament hi ha un partit polític molt important, molt estructurat, molt ben liderat, que no hi creu en això, i per tant, doncs, mentre això sigui així, aquesta proposta és una proposta que no té viabilitat i per tant no té futur. Següent. La faig en anglès? Com vulguis. No, ell té traducció, Val. Vol dir. Pel senyor Anwar, sorpresivament encara confio en la justícia europea, per ara és el que ens ha fallat menys, i el que em temo és que ningú li ha fet la pregunta correcta.
I per mi, i aquí és on m'agradaria que vostè em digués si coincideix o no, la pregunta que veig imprescindible i que em desespera veure que ningú la planteja, potser perquè jurídicament no hi ha manera de plantejar-la, és si un referèndum, el que li demanaria és que em digui si la legalitat internacional és prou clara per fer la pregunta de que si un referèndum es pot considerar no vinculant però mai il·legal, perquè llavors totes les sentències que hi ha hagut a Espanya, tot és il·legal el que han fet. O sigui, la pregunta és, la legislació internacional és prou clara per dir que un referèndum mai es pot prohibir, que és llibertat d'expressió de les persones i per tant no es pot, tal com es va fer aquí, amb partits polítics que van tenir majoria absoluta, tenint en el seu programa electoral farem un referèndum, la gent va votar majoritàriament aquests partits, es va fer la convocatòria i això es va prohibir. Aquesta prohibició per mi ja era il·legal. I tota la resta de conseqüències jurídiques que hi ha hagut després a Espanya venen d'aquesta prohibició. Però és que la prohibició d'entrada per mi ja és il·legal. Això ho podem preguntar a la justícia europea i la legislació internacional seria prou clara perquè ens diguin efectivament no es podia prohibir. Es pot declarar no vinculant però mai prohibir-ho. És prou clar? As a lawyer I would agree with you that I think it is not illegal. That Spain is wrong, that criminal penal code cannot be used to criminalize a nation, a country, for carrying out the simple act of self-determination for the right to vote in a referendum. That is why I use the example of Boris Johnson and Nicola Sturgeon and the idea that somehow that our government would be criminalized, that people would be sent to prison and that they would be attacked brutally by the police. So it makes no sense. The question of legally what happens in terms of strategy, I'm well aware of the fact that as the legal strategy conducted by Gonzalo Boye, the lawyer, and by others who are working their way through Europe with various steps, some of which the media do portray, some of which they don't, but every single day they are firing in cases, they are raising cases. And I know for me, purely on the Scottish perspective, that this question will form a plank of our defense for Clara Ponsatí to raise the fact that this cannot be illegal. As I said, what is Clara Ponsatí being extradited for? The word is sedition. Sedition is an archaic offense created by the kings and queens in the 15th and 16th century to stop the people asking for their freedom. It was abolished in most democracies, yet Spain continues to use that law. And now they say referendum is sedition. They gave up on rebellion. And now they replace it with the word sedition. But the very fact remains that the referendum cannot be illegal. So, however, I suspect when we work our way for the Scottish courts, and when this works its way for the European courts, there will be lawyers on the other side, because lawyers always have two answers. So otherwise we wouldn't be able to earn a living. And of course, the Spanish lawyers or the lawyer or the Spanish government, whoever they instruct, will have on the other side arguing this is illegal, this is criminal code, this is penal code. In fact, what we will have in Scotland. You know, they will have to try to argue that this was binding, that they could not do this, it was illegal, it was in the constitution. But taking above that, I think it needs to come back to this. I've said it so many times over the last 2 years, every time I've come to Barcelona, every time I've come to Catalonia. You need to stop relying upon, whilst it's a very important case, it's important for the movement, it's important for the prisoners, it's important for the exiles, the acts of the European Court of Justice and the European Parliament. You need to stop relying and looking to them for your strength and your support, because at the end of the day, the only decision that will matter is what the people of Catalonia do. And there is nowhere in the world that an independence movement, that self-determination has been won by looking at countries abroad to say, oh, will you do this? Will you do that? Will you do that? No. People themselves have always gone on the street, and it has taken difficulties. It has often resulted in violence from the colonialists to stop that taking place. But in the end, those people have won. And difficulties like you have a history of over 300 years of this. You will win in the end. The question is how long it will take. Allà darrere. Hola. Bé, per mi el problema és que
la gent no diu clarament que estem a dintre d'un estat absolutament feixista i franquista, controlat pel rei i per una màfia de jutges, i que efectivament és la gent de Catalunya els que hem de posar un fre a això. I crec, a la meva manera d'entendre, que el problema és absolutament de lideratge. El que s'ha dit abans de que el tsunami està fent aigües per tot arreu, perquè era una cosa que quan més la necessitem no hi és, aquest és el problema. Jo crec que aquí el líder continua sent Puigdemont. Per això l'ha votat tanta gent, etc. I crec que hi ha molta gent, com jo mateixa, però moltíssima gent, que si es donés l'ordre de dir, per favor, sortiu al carrer, agafeu el Parlament, agafeu el que sigui, ho faríem, però no es dona aquesta ordre. Com podem fer per solucionar? Perquè en aquests moments... La pregunta, per favor. Sí, és això. O sigui, a veure, acabo, perdona, molt sí. Veu, però deixa'm acabar. En aquests moments, a Barcelona, els feixistes tenen plena impunitat un cop més i aniran a sobre de la gent de la Meridiana. Se saben molt forts, perquè aquí no hi ha lideratge. Com podem arreglar aquesta qüestió del lideratge? Perquè està ple de gent que té moltes ganes de sortir, però cada vegada que sortim els primers que ens peguen són els Mossos, tot per conservar una cosa institucional que està buida completament. D'acord. No sé si la consellera Ponsatí ho ha pogut escoltar. La pregunta sí. És sobre... Sí, doncs vinga. No tinc gaire resposta, o sigui, jo crec que si el lideratge que tenim no funciona, l'acabarem un moment o altre substituint. Això és no és fàcil i això, diguem-ne, per això jo no sóc tan contrària que hi hagi d'haver unes eleccions, perquè efectivament crec que hem d'entendre que o bé resulta que la majoria de les persones que van anar a votar l'1 d'octubre ja els hi va bé, que els Mossos actuïn de la manera que ho estan fent, cosa que a mi em costa d'entendre, o si no és així, doncs aleshores, diguem-ne, potser s'ha d'expressar, això s'ha d'expressar a les urnes. En fi, la meva posició sobre com s'estan dirigint les forces de seguretat catalanes és coneguda i, per tant, no cal que insisteixi avui aquí. Jo crec que realment que l'actitud, la posició del govern de la Generalitat en tots aquests aspectes és no, més que criticable i hi ha un nivell d'inconsistència inacceptable. Qui més? Sí que esteu callats avui. Allà. Àlvar. Per la consellera Ponsatí, referent... Costa't el micro, per favor. Sí, que... suposant que té l'oportunitat de ser membre del Parlament Europeu, entenc que per la seva experiència és probable que anés a la Comissió d'Economia i des d'allà doncs, també entenc que es poden fer lleis, etc. No sé fins a quin punt una forma de, diguem-ne, multar un estat, diguem-ne, que no compleix les coses que toquen, és, doncs, per exemple, deixar de comprar el deute públic o altres mesures una mica dràstiques que poden existir-se i que es poden exercir-se des del Banc Central Europeu. Tots sabem que en aquest moment això ajuda a alguns països, en particular l'estat espanyol. No sé fins a quin punt una mesura d'aquests tipus es podria arribar a prendre des de dins del Parlament Europeu. A veure, jo seria molt prudent aquí, eh? Per començar, el Parlament Europeu té quants diputats? 670, em sembla, un número d'aquest ordre. Per tant, siguem mesurats sobre les capacitats que tenim a l'hora de fer propostes sobre directives, que és el que al final el que fa el Parlament Europeu, eh? Següent. Allà no n'hi ha ningú, que els demà? No, molt bé. Bona nit i gràcies per venir. Faig una pregunta senzilla.
Ara fa 100 anys Irlanda estava en una situació molt semblant a la nostra. S'ha tallat la connexió, però contestarà. Sí, perfecte. I avui en dia tothom reconeix que Irlanda era una colònia d'Anglaterra. La meva pregunta és per què els nostres polítics, els nostres líders socials no diuen que som una colònia que es vol alliberar del jou colonial, que vol ser lliure. Per què estem parlant amb aquell llenguatge tan raro en lloc de dir els fets tal com són? Som una colònia i volem ser independents. Qui dels dos? Well, in England or in Scotland, we have a saying called a spade a spade. And the position is that for me, from the outside, it looks like Catalonia is a colony, the last colony of Spain. How else can it not be called a colony? Because when the people elect their presidents, they jail them, they exile them, they execute them, they disqualify them. When the people express a will for the mandate, a political mandate, to say they want a referendum, and the people vote for independence, the Spanish sent in the occupying forces, 15,000 of them, and they attack the people. And then they arrest their politicians, they send them into exile, and they then sentence them to 100 years between, and then on top of that, they then disqualify the president. So for me, that is the actions of an imperial power. That is, you are being treated like a colony, and you need to get off your knees, and you need to say once and for all, enough is enough, we will not be treated like this. You do have the power of the people, but you also have the economic power, because the reason why Spain wants you is because of your economic power, the financial center, the economic, and Barcelona Football Club as well as the other ones. So, I mean, in terms of that, you have all those institutions which Spain wants because Spain can't let it go. And they're desperately holding on. And of course, intertwined in all that, and I heard the question earlier on about the fascism, etc. I think we should be careful. Because when we say today that this is a fascist state, that Spain is like Franco, that also degrades what happened during the time of Franco. Because you had hundreds of thousands who were tortured. You had thousands and thousands who were killed, who were buried, and mothers and fathers who did not know where their children, their brothers, their sisters, their mothers and fathers were buried. You should never forget that. But today, what was happening is what General Franco put into place in terms of his institutions to ensure the unity of the state. But also never forget, this is not just about General Franco. This is about 300 years of history from when Catalonia became a colony. It goes all the way back. Catalonia had its own parliament. Catalonia had its own flag. Catalonia had its own language long before Spain was united as a nation. And people should be continually reminded of that to understand why today the colony is saying it wants its freedom. And it will always come back to the question of, if you ask your slave masters for freedom, no slaves in the history of this world have ever got freedom. Si a vostès els sembla bé, crec que no tenim més preguntes. No, faré jo l'última. Els dos. Si no m'equivoque, a partir del mes de febrer, l'única membre del Parlament Europeu escocesa serà Clara Ponsatí. Què espera Escòcia de Clara Ponsatí? I té Clara Ponsatí, que haurà de representar Escòcia? Gràcies. És un honor afegit, si s'escau. Jo crec que sí, és cert, jo seguiré, en principi seguiré sent resident a Escòcia, i per tant, en la mesura que jo pugui contribuir i ajudar la causa escocesa, que clarament tindrà voluntat de retornar al Parlament Europeu, jo estaré
a la seva disposició pel que hi pugui contribuir. No vull, diguem-ne, donar-li ara mateix més importància perquè no he tingut ocasió de parlar-ne ni amb els parlamentaris escocesos que ara són al Parlament Europeu ni amb, ni amb altra gent. Per tant, em sembla que seria una mica inflar-me, inflar la meva figura més enllà del que ara mateix correspon. Però, en tot cas, és diguem-ne que sí que és cert. Well, I think I would hope that come the 1st of February that we in Scotland will be calling on Clara to defend our right to freedom, defend our right for independence, to support Scotland in coming back into the European Union. And I think many Scottish institutions and Scottish politicians I've spoken to are actually looking forward to the day that Clara Ponsatí does become an MEP, because I think as a minister, she has done this country proud. I think as a minister who has spoken independently, she has done this country out. She has always been ready to criticize, she's always been ready to defend, but has always spoken sense. And many people in this country listen to her, but I also think that people have a great deal of pride. And the newspaper headlines were, you know, you can't have our Clara. I hope a day does come that Clara is able to return back to Catalonia. But in the meantime, it will be useful to also have Catalonia, to have Scotland, to have Clara Ponsatí as not just Catalonia's MEP, but also ours too. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Samer Anguar. Gràcies, Josep Casulleras. Gràcies, consellera Ponsatí. Esperem veure-la aviat per aquí. Bona nit a tots.